Aquest cap de setmana, la Fira Solidària de Nadal d'Economia Social torna a instal·lar-se als Jardinets de Gràcia per donar-vos l'oportunitat de fer regals de la manera més compromesa. Per segon any consecutiu podreu comprar jocs, artesania, productes d'agricultura ecològica o fusteria, entre moltes altres coses, de la millor qualitat, elaborats per entitats que treballen en la inserció sociolaboral. Si voleu cargolar-vos de riure, José Corbacho us garanteix una sessió d'humor en tota regla. Al Barts, el showman protagonitza Corbacho 3G. 12 euros, funció especial. 12 del 12 del 2013 a les 12 de la noche. Allí te espero. Corbacho escalfa motors amb una sessió especial abans de la gran estrena del seu show, on utilitza com a excusa les noves tecnologies per parlar de tot allò que li passa pel cap. Me falta la sangria, pero luego llega otro al día siguiente y cuelga otra foto. Els apassionats del circ no es poden perdre Art, el 18è circ d'hivern de l'Ateneu Popular de Nou Barris. La proposta hivernal de l'Ateneu ens trasllada al món de l'art, on les acrobàcies, la corda, el clown i els malabars es creuen amb els pinzells i les pintures i es troben amb els traços de Leonardo da Vinci, Egon Schiele o Joan Miró. La Mostra de Cinema Italià de Barcelona torna a la ciutat amb un recull de les millors pel·lícules italianes que s'han pogut veure en alguns dels festivals internacionals més prestigiosos. El certamen ens permet fer un viatge pels festivals de Cannes, Locarno, Venècia, Toronto i Londres i ens dona l'oportunitat de veure films que no han tingut estrena comercial a Espanya. Teniu moltes opcions per passar un cap de setmana fantàstic. No les desaprofiteu. Things that we perceive up is down and over is under. That's why I need never wonder.